Patros? I este no me lo doneu? No, no donem res a nosaltres. Diu que més vol entre barat que un així. Vos donareu l'as i vos quedareu. Tindreu les 40 i el 3, vos sabrà mal. Perquè jo tindré l'as. Que tota cuca viu, ja corre la patxanga i per tota Reus s'escampa. Corre l'estiu, que tota cuca viu, i faldes i l'escot volen per la cantonada. Corre l'estiu, que tota cuca viu, i un sol ben matiner s'estén damunt l'arena. L'arena? Mos queda tant per fer, tu tria i remena. Uou, uou, I el garrotant. I a la vera de Sant Joan. Mata, que ja acaba, si no mata. Quant teníem? 39, no? 50.